Enmig de fum, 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 ho comprem tot, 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 i no pensem res, res, res del que està passant. Vale, i ara, una miniatura, què li falta en aquest pessebre? A Jerusalem li falta? El tens tu! I li falten dues coses més, que no les hi falta. L'Àngel i el bo. I l'Àngel. Què se sent, això, també? Sí, tot, ja està gravant. Ja es queda gravat. Vale, ara si tal com sortim tots al marcador. Poden ser succés. Hola a tots, benvinguts. Avui ens trobem aquí amb una mostra de les famílies que tenim a catequesi que ens explicaran com celebren el Nadal a casa. Ara et presenteu. Et dius? Oriol. Molt bé. I tu et dius? Laura. Laura. I tu et dius? Clara. Clara. Doncs molt bé. L'Oriol, la Laura i la Clara, acompanyats pels papes i pels catequistes. Saludeu, catequistes, saludeu. Hola! I ara saludeu papes. Hola! I saludeu avis. Hola! I ja saludem dues vegades. Doncs ens explicaran una mica què fan al Nadal a casa per penjar-ho aquí al blog de la catequesi. Laura, vosaltres a casa què feu per Nadal? Posem l'arbre, decorem la casa i també el nostre pati i posem el bebè. I una pregunta, quan decoreu la casa, què feu de decoració a la casa? Què poseu? Bueno, posem els mitjons. Els mitjons els posem per les portes, per els radiadors, per tota la casa. Molt bé. I preguntem a la Clara. Què feu vosaltres un Nadal a casa? Bueno, fem un arbre i un pessebre petitó. Després a casa dels meus avis fem el cagatío i el pessebre i llavors posem en el pessebre, en els millors pessebres que fan a casa. Per veure? Surt el pessebre vivent i li donarem pastanagues i verdura quan passi. Quan passi qui? L'ase. I l'Oriol què ens explica del Nadal a casa? Què feu al Nadal a casa? Ara fem una postal, ja que hem fet aquesta, ja ens queda firma. Sí? A casa fem una postal de Nadal, ja que és mon pare, mon germana, jo i ma mare. Pregunta. En aquest pessebre hi falta una cosa molt important, que alguns us heu donat compte a l'arribar, però alguns no en tenen res. Què hi falta en el pessebre? Jesús. Vale, doncs ara farem una cosa que no es veu, farem una espècie de cosa així original i mossèn Francesc ens donarà el que falta al pessebre. Ara els hi pots donar. Molt bé. I ara entre els tres acabem de muntar el pessebre que hi faltava el Jesuset. A veure, l'Oriol t'ajuda també. Molt bé. Doncs ara ja tenim... Molt bé, ja tenim el pessebre muntat i llavors una última cosa. Per Nadal hi ha una celebració molt important i és una missa que té el nom d'un animal molt conegut. És la missa del gall. La missa del gall, molt bé. I que a quina hora és aquesta missa? A les 12. A les 11. Bueno, la Clara se'ls porta premi, Us tens premi. Podríem posar el pessebre al mig i acabar cantant la tornada del fum-fum-fum. Doncs moltes gràcies a la Clara, a la Laura, a l'Oriol, les famílies, els avis que han marxat ja, mossèn Francesc i els catequistes,
endavant i els diem tots junts molt bon Nadal. A la 3, 1, 2, 3. Molt bon Nadal! El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és nat en unes terries de fum, fum, fum. Ho comprem tot, i no pensem res del que està passant. Vet així que 4 replegats que pasturaven per allà, la guitarreta van agafar i una rumbeta li van cantar. Que corri el vi i l'alegria, que avui farem festa major, que una botiga del consum però a casa meva hi ve Jesús. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, i no pensem res del que està passant. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, i no pensem res